bueno, has d'aguantar les mirades severes dels iaios aquests amb el llaç, no? Que realment això ha estat la gran salvació de la tercera edat, eh? Si us pareu a pensar. Perquè no hi ha un punt de comparació. Abans que podies fer el dominó, la petanca i la supervisió d'obres públiques, que des de la crisi de Lehman Brothers això va caure en picat. Ara, encara que t'haguessis tragat tot el franquisme allò sense existir, ara et fots al llaç als 87 anys i surts al carrer a mirar a tothom com si fossin una colla de fills de puta. És magnífic! Víctor, tu faries un pròleg a un llibre d'articles d'Albert Soler i jo vaig dir, afalagadíssim. Perquè jo, no hi ha ningú més, no hi ha Ramon d'Espanya... Em van dir, bueno, però tu eres la primera opció. Gratis. I vaig dir, bueno, mira, sí, per algunes raons. Una, principal, no hi ha res que agraeixi jo més a la vida que algú que em fa riure quan el llegeix. Ramon, me pasa contigo. Albert, me pasa contigo. No hay nada que yo agradezca más en la vida que alguien que me hace reír. Y fíjate, a mí me pasa una cosa, Albert. Quan intento algunes vegades fer articles dient més o menys les coses que tu dius als teus articles, a mi em surten tibats, em surten solemnes, em surten infatuats, em surten avorrits. En canvi, llegeixo els teus i són tot el contrari. Són divertits, són jovials, són festius, són lluminosos i t'ho diu. T'ho diu, perquè tapa't les orelles, ets molt bo. Molt bo. Molt bo. M'agrada venir a Barcelona. Des que president Torra va anomenar Girona autèntica capital de Catalunya, gràcies al mètode inapel·lable de comptar els llaços grocs penjats pels balcons i a la pedrera dels ciutadans, em sento més important. M'agrada venir a visitar els provincians com vosaltres. Mirar-vos per sobre de l'espatlla i repartir-vos que ja no sou ni capital ni sou res. M'agrada també perquè he sentit a dir que aquí es fan diners amb facilitat. Que n'hi ha prou d'acostar-se a un campament que teniu muntat a la plaça de la universitat, demanar per la casa de resistència, agafar-la i arrencar cosa, Suposo que la presentació d'un llibre serveix per explicar com va ser fecundat. En podríem dir, fent servir terminologia natalícia. Doncs bé, com passa sovint amb la fecundació de nens, des d'aquest llibre també va tenir a veure amb l'alcohol. Sí o no? Sí. No ho hagués pensat. En Lluís Campo i l'Adolf Cabruja, barcelonins, dels quals jo no havia sentit ni a parlar, ja ho ha explicat una mica ell. És que els de la capital, no ens sabem fer gaire amb els provincians. Això ha de canviar, això ha de canviar. Es veu que havien de venir a Girona per qüestions privades. I com que eren lectors meus, em van escriure per si volia fer una cervesa amb ells, abans de dinar. Una cita cegues. No sé per què només me'n surten amb tibus, a mi. No vam xerrar de llibres, excepte en un moment de la conversa, que va sortir el tema molt de passada. A la tarda, que ho explicava ell, ja rebia jo un correu amb la proposta en ferm. El dia següent, la còpia d'un contracte. I si no arribo a posar una mica la fre, el tercer dia ja teníem el llibre a les llibreries. Pim-pam. Abans fins i tot que jo hagués pogut fer la selecció d'articles. Aquesta és l'empenta del meu editor, Lluís Campo. I va bé que sigui així. Un accelerat com ell i un vago com jo, donem com a resultat les coses fetes al seu just temps. Sit and talk, li vaig dir.